Em dic Anton Crusells, em dedico a l'horta. Tenim una explotació d'horta d'unes 4 hectàrees i mitja, fem diferents cultius, tots en producció integrada, síndries, tomàquet a l'estiu, enciam, ceba, espinac a l'hivern. Nosaltres la producció integrada, com que venem directament a les botigues, creiem que és una aposta molt bona de futur, perquè estàs entregant uns productes de qualitat, de màxima qualitat, al consumidor. Sempre ho hem considerat així, creiem que la producció integrada és un valor afegit i això sempre els hem procurat fer entendre als nostres clients, als botiguers, i que aquests botiguers transmetin això als consumidors, que els expliquin el que és la producció integrada. Per això moltes vegades han fet campanyes de promoció a les botigues que nosaltres us hi venem i creiem això, que és una aposta de futur i que tot el sector productiu hauria d'anar cap aquí, si no llavors no saps els productes, arriba un moment que no saps els productes d'on són, si venen de l'estranger, són d'Espanya, són de Catalunya, i a més la producció integral el que ens fa també és això, reconèixer els nostres productes com a productes de proximitat i com a productes catalans, que és molt important al sector que nosaltres li estem venent. Què li sembla aquesta promoció a través de Carrefour, una gran superfície? Pensa que és la via de donar a conèixer al gran públic aquest sistema de producció integrada? Home, evidentment, aquesta és una de les promocions que s'ha de fer, donar a conèixer-ho al gran públic. Aquest està molt bé. Cada entitat, cada empresa ha de trobar el seu lloc de fer campanyes de promoció. Per exemple, les grans cooperatives, aquí amb empreses com Carrefour tenen una porta oberta moltíssim important i és de la manera que s'ha d'anar. Al nostre cas i al cas d'altres productors més petits, tenim els nostres mercats locals, tenim les nostres cadenes de botigues que els hi venem, i aquest és un altre punt on les empreses com nosaltres hi hem de treballar fort per això, perquè es doni a conèixer no només en centres comercials tan grans com aquests, sinó en petites botigues de ciutats i de pobles que sàpiguen el que és la producció integrada, que arribi a tothom.